Anem a fer un petit test del videojoc, la versió demo de Double. El que faré serà una partida de prova, dificultat mània, que així serà més ràpida, no sé com es veurà al mòbil, però dificultat mània contra la CPU, estic jugant sol, amb un ordinador connectat a la tele, un ordinador no especialment potent per veure el rendiment que té. Llavors el que fem és la càrrega de nivell, amb espai llancem la pilota, el de la dreta és la màquina, que ja podeu veure és un Terminator, i jo sóc el de l'esquerra, que estic palmant. La idea del joc, la idea final del projecte, la idea final és donar-li un aspecte més maco a tot l'entorn. Ara, per exemple, és tot 8 bits, perquè era només per provar les scripts. Faré una altra prova, però aquest cop amb la CPU normal, perquè és massa ràpid. La idea final seria donar-li un aspecte una mica més agradable i fins i tot fer un mode història amb una temàtica d'espai, una tonteria. I el sistema de joc seria molt semblant a això, hi hauria blocs a la part del mig, o sigui, el que vindria a ser el mòdul d'Arcanoid, i després es jugaria tipus Pong en el mode història a nivell cooperatiu, i després oferiria també les opcions que s'estan donant ara, que és el mode competitiu. A la demo que us he donat, per exemple, els punts i tot això no són massa rellevants, al final surt un cartellet, al final surt un cartellet indicant quin ha sigut el millor jugador de la ronda, és a dir, qui ha sigut el que ha guanyat, restant-li les 3 vides al contrincant, i quin ha sigut el que ha donat més punts, però no hi ha ni rècord ni cap mena d'emmagatzematge de les dades. Això a la versió final, a la versió final es tindria en compte, hi hauria un sistema de recompenses i coses d'aquestes. I sobretot el que s'intentaria és incentivar que la gent torni a jugar als nivells per intentar millorar el rècord. Per exemple, el mode cooperatiu de la demo està molt bé perquè aconsegueixes els punts i tal, i jugues amb l'altra persona i teniu la mateixa vida, però no hi ha cap mena de recompensa, perquè al final els punts es borren i dona igual quan hagis aconseguit. Després una altra cosa que voldria fer, en el mode competitiu, ara per exemple és competitiu contra la CPU, però el mode competitiu contra humans, player contra player, la idea que tenia era que quan trenquessis els blocs del centre, els blocs Arcanoid, aquests deixessin anar una espècie de power-ups, unes peces, rotllo un fantasma que tornaria la pilota invisible pels blocs i per tant els atravessaria, o un forat negre o inversió de la gravetat, coses d'aquestes per putejar el contrincant i que les partides fossin una mica més dinàmiques, perquè ara per exemple és simplement un Pong amb 3 o 4 objectes pel mig. Insisteixo, la demo era només per veure com funcionen les scripts i com seria una primera aproximació dels modes de joc. Com podeu veure, per exemple, la intel·ligència artificial de la màquina, o sigui, la CPU funciona amb un Terminator, perquè bàsicament fa un seguiment tota l'estona de la pilota. I amb la velocitat actual, a Medium és impossible guanyar-la quasi. Amb Maniac només he aconseguit marcar-li un gol, i amb Slow vaig aconseguir guanyar-la un cop. Per tant, és molt injust, però és una demo, és simplement per veure com funcionen diferents equips. I això és tot. Ara suposo, tard o d'hora, que m'acabarà guanyant. Per punts ja és impossible pràcticament que la guanyi, em deixo matar i acabem la partida. I això és tot, així que és el funcionament de la demo i espero, si us plau, que em doneu feedback. Una altra cosa que m'agradaria canviar a la versió final és això d'aquí. Això d'aquí ara de moment és una estàtica, és una imatge que indica on estan quins són els controls. La idea és que cadascú a la versió final pugui modificar això. Ja veurem si aconsegueixo fer un script que interactuï directament amb l'entorn. No és tan fàcil com pugui semblar, perquè no són elements del propi sistema, sinó elements de Windows, però es pot intentar mirar. Doncs moltes gràcies a tots per mirar el vídeo i ens veiem en futurs projectes.